pues per fi, que ja era hora, vaig a contar una història que tenia guardada des de fa més de 20 anys. Pues bo, pues per fi. En este poble, sota les faldes de Mostalla i Xical i del Carritxar, Xar, ja puc traure's de la memòria eixa història que mai he abandonat sobre la gamba. Tota, no se la puc contar a vostès, però algo contaré. Esta és la història real d'una comparsa. Esta és la història real d'una comparsa a la que uns xicons descamisats allà en 1969 pariren sobre els adoquins i boques d'en Bellona, que ho recorda molt bé, d'un carrer de Pego. Esta és la història d'eixa comparsa que eixos xicons descamisats, que ho recorda molt bé, feren un dia sobre els adoquins d'un carrer del poble de Pego. El pressupost del primer any, un gran pressupost, era de 1.000 duros. Festa, burrera, afartar, estratges. Passen uns anys més i allí està la gamba. Popa, morena, brica, allí. Han passat 20 anys, recristo, i el pressupost de 1.000 duros. Pues sí, pues bé, aquell pressupost de 1.000 duros, encara que algú no voldria, s'ha fet aixina, aixina de gran. I a pesar de lo que es diga, recollons quina càbila. I així està encara la gamba. Guapa, brica, sobre els adoquins i envellones d'un carrer de Pego. I a mi me recorda sempre lo que diu la gent en festes, que no se'n vaja la gamba, que no se'n vaja. I allí estava. I quan entres a la càbila, més allà dels jardins del corral, com una barrera a la llibertat, està el mur de l'escenari. I allí estava la gamba. Allí estava, que no se n'anava. Bueno, pues ja ha plegat el moment d'olvidar-nos d'eixos 20 anys i anar a per 20 anys més. Tinc picor i pense que pas començar-los ja, que entren els de la gamba. Visca la gamba!